Gràcies, presidenta. Fa temps que la guerra bruta de l'Estat contra l'independentisme català s'ha mediatitzat i acapara titulars. I no és gens estrany que aquest Parlament pugui fer preguntes i demani respostes a aquells que la fan, a aquells que l'han fet sempre. No és estrany tampoc que aquest Parlament permeti la queixa pública d'aquells demòcrates que no la volen més, que l'han patit i que encara la pateixen. Ara bé, no ens enganyem. La guerra bruta de l'Estat, dels seus cossos policials, dels seus tribunals polititzats, fa molts anys que existeix. La gent de l'esquerra independentista, dels moviments anticapitalistes, de la dissidència, de tots aquells, en definitiva, que construeixen contrahegemonia, ho saben prou bé, perquè han patit invencions, detencions, infiltracions i fins i tot tortures i assassinats. L'Estat persegueix eh, sistemàticament tots aquells moviments que qüestionen de manera clara l'estatus quo. Sempre ho ha fet. I és per això que nosaltres, una comissió d'investigació sobre l'operació Catalunya, pensem que no es pot restringir ni al moment actual, ni als polítics actuals, ni al principat. I parlarem deu minuts i tindríem històries per parlar-ne mil, perquè Operacions Catalunya n'hi ha hagut moltes i segurament moltes més vindran en el moment històric en què estem. Doncs moure's pels laberins del clavegram és la seva manera d'entendre la democràcia, una democràcia que fa pudor a claveguera. 1. Independència. Fa 35 anys, 14 de març de 1982, les forces polítiques autonomistes havien convocat una manifestació contra la LOAPA, aquella llei de recentralització política hereva directa de, del cop d'estat del 23F i que evidenciava que per a les forces polítiques espanyoles s'havia anat massa lluny en això de l'autonomisme. L'independentisme va sortir en bloc diferenciat dins la manifestació darrere la pancarta d'independència més gran que s'havia fet fins aleshores i fet a mà. Darrere els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, els partits IPC, el PSAN i molta gent que s'hi anava afegint a mesura que eh, la manifestació anava avançant. I el que va passar ja és ben sabut i d'un personatge que coneixem molt bé i que tothom demanarà que comparegui. El governador civil de Barcelona, el senyor Jorge Fernández Díaz, ja, fe, ja 35 anys enrere, el ministre de la Porra, Vam anar a detenir, aplicar la nova llei en defensa de la democràcia i empresonar els dirigents de l'IPC que estaven a la primera fila d'aquesta manifestació just darrere de la, pancarta d'independència. Acusats de promoure la rebel·lió. Carles Castellanos i Ramon Pelegrí van ser portats a la presó Model i Eva Serra, Teresa Letxa, la Blanca Serra i la Maite Carrasco van ser empresonades a la presó de la Trinitat. S'hi van estar un mes, gràcies al senyor Jorge Fernández Díaz, sense cap tipus de prova, perquè la pancarta no la van trobar. Estava ben amagada. Un mes i al carrer, gran mobilització, una intensa campanya de suport amb un lema que era jo també hi era. No sé si els hi sona una, una miqueta. Allò de 9N som tots. Fa 35 anys. L'independentisme havia gosat sortir a l'escenari polític, mostrar-se obertament enmig d'un clima de repressió. Dos, mentides i tortures. 1992, Operació Garzón, Celebra la celebració dels Jocs Olímpics eh, com a pretext. Les forces i cossos de seguretat de l'Estat van, in van iniciar una campanya de repressió política i policial que va comportar la detenció totalment arbitrària, sense proves i amb tortures d'una cinquantena de persones vinculades a l'esquerra independentista catalana per una eh, suposada vinculació amb Terra Lliure. L'Audiència Nacional, aquell tribunal que tenen allà a Madrid i que ja sabem de qui és hereu, va, de, va determinar que els blaus, les marques a la pell i les ferides diverses eh, dels detinguts havien estat causades per autolesions. I no va ser fins al 2004 que, eh, després de cap investigació a Espanya, el Tribunal Europeu dels Drets Humans va dictaminar la culpabilitat de l'estat espanyol en aquest afer de les tortures. 3. Guerra bruta, connexió amb l'ultradreta, bombes i països catalans. Finals del 70. La batalla de València a la transició. El sector més reaccionari de la dreta valenciana va voler erradicar el predomini de l'esquerra mitjançant les coaccions i l'anticatalarisme com a estratègia de xoc. Milícia catalana va ser terrorisme de dretes, d'estat. Bombes contra el catalanisme. A l'estadi del Llevant, a la plec del País Valencià, a la plaça de Bous, a casa de Joan Fuster, entre moltes altres. El blaverisme que ha governat el País Valencià durant tants anys de la mà dels feixistes de Fuerza Nueva. la connexió entre feixisme i terrorisme d'estat en podríem parlar hores. En podríem parlar hores. Per exemple, de Guillem Agulló, que militant de l'organització juvenil de l'esquerra independentista Maulets de Burjassot, de l'operació Panzer i del nazi que el va assassinar. Pedro Cuevas, les caseres que organitzava, Aliança Nacional i Espanya 2000, assassins que es presenten a unes eleccions en un sistema democràtic i se'ls deixa. Quatre, persecució dels moviments socials. Recordem el període de Júlia García Valdecasas, també molt coneguda, delegada del govern de Catalunya a Catalunya entre 1996 i 2003, en ple aznarisme. A banda de la seva duresa repressiva contra el moviment Ocupa i antiglobalització, recordem el desallotjament del cinema eh, princesa al 1996, es va obstinar a vincular l'esquerra independentista catalana amb l'esquerra a Berzale pel que fa als mitjans de lluita. I exemple d'aquesta política fou el cas dels Tres de Gràcia, aquells tres joves als que s'imputava l'organització d'un grup armat imaginari construït a partir d'informes de la Policia Nacional Espanyola. Acusació arxivada. Mentides. La sentència, molt divertida, deia textualment els informes semblen redactats per la desapareguda brigada político-social del franquisme. Evidència dels mitjans emprats per la eh, senyora García Valdecasas. 5. altres, arreu, fraternalment. No oblidem què va ser el gal al País Basc. El quartell d'Inxaurrondo, Miquel Zabalza mor en Manillat, surant al riu Vidasoa, 20 dies després de les detencions dels grups parapolicials. L'Arsa i Zavala enterrats en calç viva. La tortura com a eina d'estat i una pensió vitalícia pels assassins de 1.600 euros pels serveis prestats a l'estat espanyol. No oblidem tampoc què va ser l'afer Cubillo a les Canàries, aquell intent d'assassinat d'un líder independentista per agents dels serveis policials espanyols. Qui? Martín Villa. El mateix darrere la matança del 3 de març a Victòria. El mateix del cas Escala contra la CNT perseguint l'anarquisme. El mateix que reclama la justícia argentina via la jutgessa eh, Servini per crims contra la humanitat durant el franquisme. Un assassí que ha acabat presidint Endesa. Allò de les portes giratòries i eh, el pagament pels serveis prestats a l'Estat. Més, els diaris Egin, Uncària, tancats al País Basc, la il·legalització, de, il·legalització dels partits i la perheit electoral a l'esquerra a Berçale. Sí, Pachi López, el candidat que acaba de tornar de Catalunya i parla de nacionalisme cultural. Sí, guerra bruta. Això també és Operació Catalunya, també ho és. Parlaríem mil minuts, però me'n queden dos i vint-i-tres segons. Per tant, insistim, res de nou sota un cel de plom. Res de nou sota un cel de plom. El búnquer serveix tant per perseguir les urnes del 9N com per assetjar la presidenta i la mesa d'aquest Parlament, com per acusar el regidor de Vic Joan Coma de sedició. Ho ha fet sempre. El senyor Fernández Díaz porta 35 anys fent-ho. No és cap novetat. Ho ha fet sempre, ho seguirà fent, i és per això que no volem limitar aquesta comissió d'investigació sobre l'operació Catalunya ni al moment actual, ni als polítics actuals, ni als temes que han sortit eh, en les intervencions que m'han precedit. Potser hauríem de convidar a compareixer els pares de Guillem Agulló. I malauradament ja no podrem convidar a molts eh, independentistes, com en Macià Manera, del MDT, per a que ens expliqui com el van detenir i com el van portar a Madrid en helicòpter simulant tirar-lo al mar a mig camí. La Guàrdia Civil, enviada per l'Estat espanyol. I acabo amb un autorecordatori, perquè a Catalunya també s'ha fet una particular guerra bruta contra la dissidència espanyola des de les unitats d'informació dels Mossos d'Esquadra. I recordo només un cas, el de la Núria Pórtulas, per exemple. No ho oblidem nosaltres tampoc, això. I en qualsevol Operació Catalunya, nosaltres farem sempre nostre en Xirinax, quan deia que lluitarem contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Boia.